Sí, no? Bé, vull donar la benvinguda a l'Oriol Falguera i a la Montserrat de la Maria amb aquesta sessió d'avui, d'aquesta setmana de marató d'Òmnium Cultural, i sobretot donar les gràcies a tots vosaltres i a la vostra fidelitat, perquè hi ha gent que la veig dia rere dia. Fer ahir, fer avui, i demà tenim la presentació del Premi Sant Jordi. Vull dir que, no sé, amb algú li he dit a l'entrada i tornaré a posar una medalla, perquè diu, sí, és que no me la mereixo. I és veritat, no? Perquè és que, escolta, Déu-n'hi-do. Avui, després del dia d'ahir tan emotiu i tan potent i tanta gent, a mi em feia patir, però de seguida he vist que no, que la Fundació Reeixida cridava també el personal. I a més, el seu president, l'Oriol Falguera, ara jo li deia a l'entrada que ets un home orquestra, perquè ha fet una feinada de difusió per xarxes aquestes setmanes, ara s'ha portat un de materials que us convido a repassar perquè són molt interessants. Hi ha un còmic divertidíssim que jo segur que me l'aportaré. I bé, jo repassant una mica el que és la pàgina web de la Fundació, perquè he d'admetre el meu desconeixement abans de començar a interactuar amb ells de tot aquest tema, una mica com la Montse també. Tot això són una sèrie de casualitats que es van donant, que ella descobreix una foto, jo em parlo amb ella, i que si el que hi ha al darrere és la lluita pel país i les ganes que la veritat es conegui en tots els seus àmbits, doncs vas teixint aquesta xarxa que al final dona els resultats que esperem que doni. La Fundació Reeixida diu al seu lloc web que divulguem l'àmbit de la memòria nacional catalana, entenent aquesta com el bagatge de totes aquelles personalitats i organismes polítics i socials que han maldat per recuperar la llibertat del nostre país des del final de la Guerra de Successió fins avui. Déu-n'hi-do, quina tasca. Es dediquen a commemorar efemèrides, a fer recerca, a divulgar-la, a fer presentacions públiques, a marcar rutes, a fer absolutament tot allò que sigui necessari perquè, com diuen al final amb els seus valors, que m'ha agradat molt, diu, treballem pel que anomenem revolució cultural. Reforçar l'autoestima, la coneixença del país, ens fa falta l'autoestima, A veure si avui no fem unes dosis. Sencer, ens fa falta perquè avui he sortit per donar-me l'incís, però avui l'enquesta que ha sortit sobre l'independentisme és demolidora, no? La gent sembla que de repente s'han oblidat que això va passar i que volíem ser un país lliure. Doncs això, que treballen per la revolució cultural, reforçant l'autoestima, la coneixença del país sencer, el que va de Fraga Maó i de Salses a Guardamar, la convicció de canviar paradigmes i reforçar el pensament de la no rendició. Important. I per això estem aquí. Mira, em presento. Jo soc Oriol Falguera, de la Fundació Reeixida. Gràcies per acompanyar-nos i gràcies a Montse per estar aquí dalt. El que explicava, jo soc el president d'una fundació que va néixer fa més de 20 anys. Fa 20 anys el País Basc es tancava en diaris i es torturava els seus directors i per tant la idea era dir potser a Catalunya podia passar el mateix i per tant es va crear una fundació que defensés la llengua i la nació completa dels països catalans. Vam tenir contacte amb aquesta fundació l'any 2008, que va ser quan vam commemorar el centenari de la bandera estelada. Vam fer el 2008 que 140 ajuntaments pengessin la bandera estelada, ara sembla normal perquè a casa la tenim, o tenim una bandera negra, o tenim una estelada, o el 2008 fa tant o tampoc. Vam recordar i vam aconseguir que l'any 38, a l'època de la República, l'inventor de l'estelada, Vicenç Albert Ballester, el Parlament català va aprovar que li dedicarien una plaça, doncs vam estar 5 anys empenyant el Domi Ràtol de Barcelona i vam aconseguir la plaça. Vam fer que els cims més importants del món, de l'Everest i d'arreu, tinguessin l'estelada. Vam fer que els 100 cims més importants dels ciutadans tinguessin l'estelada. I d'aquí vam fer, a l'entrar en contacte, els patrons i d'aquesta fundació van començar a dir hosti, estem una mica cansats, i el 2014 ens van passar aquesta fundació amb 0 euros de capital social.
Per tant, l'hem aixecat i ara la fundació està molt amunt. Què vam fer? Doncs com que ens agraden les banderes, el 2014 es commemorava el tricentenari de la pèrdua de les nostres llibertats, que jo en recordeu és quan les tropes borbòniques van entrar a Barcelona. I què feia la gent? Tots recordem aquell quadre tan maco de l'Estruc, en què hi ha tots uns soldats, així d'uniforme, amb una creu de Sant Jordi, amb una creu de Santa Eulàlia i amb una senyera, lluitant contra els borbons, però és un quadre, és mentida. El que passava una mica com les pel·lis de pirates, que la gent feia un any que ens bombardejaven a Barcelona i per tant la gent agafava sutja i agafava sang i es pintava les cares i els terapots que feien servir com a banderes eren banderes negres. Per tant, la bandera negra vol dir lluitar fins a la mort. Aquí no rendeix ningú, bandera no rendició. I per tant vam estar un any parlant amb historiadors i amb araudistes i al Museu d'Història de Catalunya vam presentar la bandera negra. Per tant, a les mans, com veieu a l'estelada, i veieu aquella bandera negra amb una X blanca i amb un estel, penseu en nosaltres perquè ja vam fer-ho nosaltres. Per tant, és la primera cosa, vam agafar un símbol de no rendició, el vam fer públic i el poble el va fer seu i el vam presentar no en un lloc qualsevol, sinó al Museu d'Història de Catalunya. Arran d'aquí què fem? Cada any hem anat reivindicant personatges, símbols, fets, com deia l'Ester, de no rendició, que en tenim molts, però no els han sabut explicar. És un error nostre. I de fet, des del 2017, que suposo que tots estem molt contents, no? El que ha passat del 2017 cap aquí, nosaltres anem a l'inrevés. Estem contents, estem orgullosos de la gent que ho ha fet tot i que s'ha cregut, que ha lluitat fins al final. I avui venim a explicar aquest projecte amb tots a la llibertat. Per situar-lo, què us diria? A l'any 39, en Franco ha guanyat. La República ha perdut, però Franco ha sigut ajudat per dos feixistes més, per un senyor que es deia Adolf Hitler i per un senyor que es deia Benito Mussolini. I per tant, com sabem perfectament, mig milió de persones han agafat el camí de l'exili. A l'agafar el camí de l'exili, l'independentisme, com sempre, està dividit. O sigui, això que passa entre Junts, Esquerra i CUP, això ja passava fa molts anys, entre dues organitzacions que es deien Estat Català i Nosaltres Sols. El pare de Montserrat era de Nosaltres Sols. Nosaltres Sols és la traducció homònima del Sinn Féin irlandès. Per tant, aquesta gent ha quedat captivada per l'aixecament de Pasqua de 1916 dels irlandesos contra l'imperi britànic i per tant diu, aquí volem fer el mateix, hem de muntar una secció política i hem de muntar una secció militar. I per tant, amb el sacrifici de la sang, guanyarem la llibertat. Per tant, què és? Tenim gent d'Estat Català, tenim gent de Nosaltres Sols, republicans espanyols, comunistes anarquistes, que camí de l'exili cap amunt, mig milió de persones i, per tant, internats a camps de concentració d'Occitània a la Catalunya Nord. Doncs el que no hem sabut explicar és que, senyors i senyores, els primers de gent que entra, s'escapen dels camps de concentració i entren a la Catalunya ocupada per Franco per lluitar contra el feixisme i per la llibertat de Catalunya, no són comunistes, no són anarquistes, no són maquis, són independentistes catalans i un d'ells va ser el pare de la Montserrat. Per tant, primera cosa de no rendició. Que veiem de la foto que surt aquí a la lupa. Per tant, l'hem quadrat. Llavors, què ha passat? L'any 39, el que passa automàticament, com sabeu, el Hitler vol començar reprimers el poble jueu l'any 33. Per tant, la primera cosa que faran és que, a través de contactes que tenen, ajudaran a jueus a escapar-se dels nazis. Això durarà l'any 39 fins l'any 45. A partir de l'any 40, si us en recordeu, hi ha una data màgica, que és el 4 de maig del 40. El 4 de maig del 40, la gent d'Estat Català, Nosaltres Sols, que no se suportaven, fan un front comú, que es dirà Front Nacional de Catalunya. Res a veure amb el Le Pen, res a veure amb el Front Nacional francès. El Front Nacional de Catalunya volia dir que, com va passar al cap d'un mes a París, que els nazis van entrar a París, qualsevol nació ocupada pels nazis, la gent que lluitava per la llibertat i contra el feixisme era el Front Nacional. El Front Nacional austríac, el Front Nacional polonès, el Front Nacional del lloc que fos. Aquí vam fer el Front Nacional de Catalunya, per tant va tenir nom. Del 39 fins al 40 es diu l'organització i del 40 fins a arribar als nostres dies, ja parlarem després, s'anomenarà Front Nacional de Catalunya. Per tant, primera cosa, salvar jueus. Quan la França és ocupada la meitat pels nazis, la primera cosa que hem de fer és salvar part del govern francès. Ho van fer ells. Part del govern belga. Ho van fer ells.
Els que són més granadets, que veiem a la TV3, en lloc de riure, el que passava en sèrio és que hi havia gent que anava batuts quan bombardejaven poblacions alemanes o fàbriques nazis arreu d'Europa i per tant eren abatuts a través de xarxes de la resistència francesa, arribar a Perpinyà i parlant de Perpinyà 3 vies, o Cerdanya o Empordà o Garrotxa. La primera persona que va començar a fer la documentació falsa per aquesta gent ho va fer el pare de la Montserrat que teniu aquí. Si us fixeu, tindríem, si fóssim nord-americans, tindríem 3 capítols de Netflix, una pel·lícula, 2 documentals, però com que som catalans, no sé què pot sortir, no tenim res ara mateix. Llavors, tenim que fem activitats al Museu de l'Exili de la Jonquera, que fem activitats al Museu d'Història amb els cònsols d'Israel, dels Estats Units, d'Anglaterra, de França, de Polònia, que ho presentem a París, que ho presentem a Londres i el nostre govern ens faci, que m'he estudiat. I ara vam estar amb la Montserrat precisament al gener a Vilamaniscle, una de les poblacions de l'Empordà per on passaven aquests herois, i es va aprovar, va venir el president Torra a llegir el manifest de Vilamaniscle, que totes les poblacions de l'Empordà per on passaven aquests herois aprovaven i volien de traçar aquestes rutes. Per tant, hem de confiar en els dos polítics, no? Estem així, allà si no ens fan un cop a l'esquena. Llavors, seguim, estem al 39, es passa gent i volia lligar una cosa. Tenim un conseller del govern que mana ara, que diu Espadaler, suposo que ho sonarà, i aquest Espadaler ha aprovat una llei, uns protocols que fa 50 anys que el dictador Franco va morir. I dels actes que es fan, cap acte s'ha dedicat a la memòria d'aquests lluitadors. Per tant, no han existit. És que, si permets, vam llegir un comunicat que en aquests moments el que havia de ser aquell espai de memòria de la Laietana, doncs ara diu que no, que pot ser les dues coses, que podem aprofitar el terreny que és molt car. Llavors, estem així. Aquesta gent no només feia, no només passaven gent per la frontera. Passaven gent per la frontera per què? Perquè ells esperaven que les tropes aliades guanyessin, el feixisme fos derrotat i per tant, al igual que va passar la Primera Guerra Mundial, que el president nord-americà Woodrow Wilson va fer servir els seus 14 punts per fer sortir nacions noves arreu d'Europa, passés el mateix. Per això, diguéssim, si guanyen els aliats, haurem salvat vides, haurem matat la democràcia, haurem derrotat el feixisme i per tant el plet català estarà a la palestra i per tant podem anar així. De fet, gent lligada al Front Nacional de Catalunya, l'any 45, el 23 d'abril de l'any 45, van presentar a les Nacions Unides, quan encara eren a San Francisco, no a Nova York, l'apel·lació a les Nacions Unides. I això ho feien també aquesta gent. Per tant, tenim gent que està a Nova York l'any 45 fent això. Tenim gent per la frontera salvant vides. Tenim gent fent documentació falsa. Tenim gent que fan accions contra el règim. Això que deia, per exemple, als anys de la mort del Franco. A l'any 43 hi ha la caiguda de 80 militants del Front Nacional de Catalunya. Pas mal, 80. Però sempre és el PSUV que ho ha fet tot. I el PSUV ha fet coses. Però en aquella època érem nosaltres, diguéssim. Era passar tota la documentació de totes les fortificacions que hi havia arreu, des de Catalunya fins a arribar al sud de l'Estat, on es poguessin fer on hi haguessin fàbriques d'armament, on hi haguessin ports, on hi haguessin vaixells, per exemple, dels nazis o, per exemple, ports amb coses franquistes, per exemple, allà. Era passar aquesta comunicació i fer-la arribar a Londres per tal de fer les accions pertinents. Això avança i avança, i com dividiríem? D'una forma molt fàcil. Es divideix que a l'any 45 el Mussolini el pengen de cap per avall, el Hitler es pot un tret i el Franco segueix tan panxo. Segueix tan panxo i també es divideix amb la sort d'aquests resistents. Els resistents que es van quedar van passar a la Catalunya Nord. Totes les autoritats, per tant vol dir Israel, Estats Units, Regne Unit, Polònia, van condecorar aquests herois. La gent que es va quedar a la part principatina, a l'any presó, van estar a presó fins l'any 52. Per tant, que és també important la cosa que deien, que tota aquesta gent quan comença a entrar del 39 cap aquí,
veure la gran diferència. A dalt, al nord, la gent està embarallats, perquè si nosaltres sols l'hem estat català havíem fet més guapo, però en canvi què ha passat? La gent que ja és molt jove i veu una Catalunya que fa por, una Catalunya on des del 39 fins al 52, fins al Congrés Eucarístic, cada dia s'agafa gent i al camp de la bota s'executa gent, dones que tenim aquí reunides. La primera dona que va executar al camp de la bota no era una militant anarquista, no era una militant comunista, era una dona independentista, com havia de ser, perquè la primera dona havia de ser independentista, que s'executa gent. Llavors, per tant, què es representa? Aquesta ruta de la llibertat és explicar el contrari del que ens han volgut explicar, que és hem d'explicar l'exili, sí, els exilis són, hem d'ajudar la gent que ve d'arreu, que ve dels exilis. Per exemple, ahir érem amb la Montserrat el Festival Impacte de Drets Humans, on a través d'una productora francesa i una productora catalana s'ha fet un documental que parlen d'exili, la frontera, etc., tot el que passa, però important, aquesta productora francesa el que més ha flipat és amb les seves famílies. Ells sabien presència francesa, ells sabien antifeixisme, però no sabien que uns catalans. I per tant ens explicava el director, aquests, els pares de la Montserrat, el pare de l'Aleix, aquests que van passar, aquests 4 primers que van passar, són els migrants d'avui. Per tant, això s'hauria de saber, si fóssim un país normal, se sabria. Llavors, per tant, què és? És important de reivindicar aquesta memòria d'aquests lluitadors i lluitadores. I important, això que deia jo, dones, també hi havia dones. Si ho són molt avorrits, hi ha d'haver dones perquè això funcioni. I per tant vol dir que entre tota aquesta ruta de la llibertat podríem situar a la filla de l'últim alcalde de la República de Figueres, que aquesta dona, la Rosa Soler, era membre de la resistència francesa i el seu marit era Front Nacional de Catalunya, per tant que és una amagava els jueus o els soldats aliats que estaven amagats a casa seva, l'altra qui els passava. Per tant, aquí hi havia. O més, per exemple, una parella d'artistes, Manel Viusà i Artudis Galí, que primer va començar per la Montserrat a fer la documentació falsa per tota aquesta gent que s'havien de salvar, i llavors són la parella de Viusà i Galí, una parella d'artistes que són els que faran la documentació falsa per la gent que s'ha de salvar. Per tant, tenim també la professora Artudis Galí, que cada dia un d'aquests torturadors de Vila Laietana, el Creix, anava a tapar-se on vivien a ese hijo de puta de tu marido lo vamos a matar, perquè clar, la no tenia que estar a casa fregant, no tenia prou nivell per fer altres coses, diguéssim, no? Per tant, podia insultar el seu marit, però la dona teòricament no havia de fer res. O sigui, per tant, important que sempre hi heu sigut dones d'aquí. I per tant, així van començar a fer accions. Aquí, per exemple, veieu la primera documentació, el primer full editat com el Front Nacional de Catalunya, que és l'any 44, en què reivindica que fa 4 anys el president Companys ha sigut executat. O, per exemple, si veieu, això és el Port Olímpic, això és importantíssim, és una acció que es fa l'any 11 de setembre també del 44, això és el Port de Barcelona, per tant, quan hi haurà aquells vaixells tan picos que hi ha aquí aparcats al Port de Barcelona, doncs veureu que hi ha la torre que encara existeix i veureu que amb el que arriba de Montjuïc cap aquí van penjar una bandera. Realment, això és un diari franquista i una bandera catalana. Com la van fer aquesta bandera catalana? Van robar moltes banderes espanyoles i si les puges, surt una catalana. Van agafar 2 revòlvers, els van pujar banda i banda d'aquesta bandera catalana amb un cable d'acer, no tenien prou bales, van agafar una barra d'acer, la van xerrar, la van posar dins de les pistoles i aquella bandera va estar un dia i mig penjada. I per tant la gent que baixava per Via Laietana veien aquella bandera i la gent plorava. O, per exemple, aquí veiem de l'any 45, veiem uns documents del Front Nacional de Catalunya que surt una persona amb una granada, per tant això anava en sèrio, perquè què ha passat? Importantíssim. L'any 45, com deien, moren dels 3 dictadors que dèiem, 2 moren, però l'any 45 la Segona Guerra Mundial ha acabat. I per tant la gent del Front Nacional de Catalunya vol seguir fent més accions. I per tant què ha passat? Al centre de Perpinyà hi ha les fàbriques Nebot i davant de les fàbriques Nebot és on s'edita aquesta documentació del Front Nacional de Catalunya. I per tant a algú els hi passa una clau que poden obrir al local on hi ha les armes de la resistència francesa i per tant l'armament que hi ha és passat per Núria, a Massís. I per tant aquesta gent, aquestes armes arriben al Mas Llobregat al cap de 3 dies
I per tant tenim al Baix Llobregat gent entrenant-se per dir anem a fer un cop d'efecte important. Amb tant mala sort que ens passa als catalans que al cap de pocs mesos la secció militar del front, precisament en un partit del Barça, han de posar una gran estelada que es desembolicarà, els enganxa un sereno, són detinguts, torturats, presó i per tant del 40 al 52. Això que veiem aquestes imatges, per exemple, són els títols que els hi va donar doncs, el govern francès, el govern britànic de la seva Reial Altesa, etc. Llavors, important, i és acabar aquí, no? De dir, és important recuperar aquestes arrels, aquesta memòria, i com estem des de la unitat, és aquest orgull. Per tant, arrels, memòria i orgull. Visca Catalunya lliure. Bé, la Montse és una mica de l'ànima. Llavors em fa molta il·lusió avui que pugui explicar tot això del seu pare i sobretot que ens expliqui com va arribar a saber-ho. Disfrutareu amb la seva paraula perquè ha estat professora molts anys i formadora de formadors. En compartir la forma educativa, la primera amb el Mundial de Baix també, i lluita pedagògica, que també és una altra aquesta, I avui doncs, espero que us expliqui aquesta història que segurament us agradarà molt i si després doncs, hi ha debat millor, no? Sí, a mi el que m'agradaria és que després em preguntéssiu el que vulgueu. El que passa és que jo fa molt poc temps que sé aquesta part de la vida del meu pare, per tant, tinc moltes llacunes encara per acabar de complir i llavors hi haurà segurament algunes coses que jo no us podré respondre. Però vosaltres pregunteu i després ja veurem què passa. Jo voldria agrair la feinada que està fent l'Oriol, perquè sense ell realment jo no estaria aquí, no sabria res d'aquesta part de la vida del meu pare. En una de les xerrades que es van organitzar sobre les rutes de la llibertat a Santa Coloma de Cervelló, Santa Coloma de Cervelló està al costat de la Colònia Güell, que és més famosa, per situar-lo, està al Baix Llobregat. I la Colònia Güell és el lloc on va néixer tot aquest grup de gent, és el bressol realment de nosaltres sols. I de fet el grup primer aquest de la resistència tots són de la Colònia Güell. I allà és on viu el meu fill. Llavors jo vaig veure una fotografia, aquella que heu vist assenyalada, la foto del pare, és una fotografia del casori d'un d'ells. I vaig veure aquesta fotografia publicada que donava una mica la convocatòria de la xerrada de les rutes de la llibertat. I vaig demanar al meu fill gran que anés a veure què veia, si tenia alguna cosa a veure amb el seu art. I no cal que us digui el xoc emocional que va ser quan em va telefonar i em va explicar tot el que havia fet l'avi, que és el meu pare, i del que no en sabíem absolutament res. És a dir, sí sabíem moltes coses, però sempre ho explicava de manera molt lleugera. Per tant, no sabíem la seriositat ni la valentia que va posar en marxa quan va fer tot el que va arribar a fer i que encara estic descobrint. Això va passar fa un parell d'anys, per situar-vos, per tant temporalment encara tinc molta feina a fer. Li vull agrair a l'Oriol perquè va ser gràcies a ell que ens va posar en contacte amb aquesta part, amb historiadors i gent que en sap molt i que m'està ajudant a trobar molta documentació del meu pare, que va escriure molt, gràcies a ell. I també a l'Ester, el senyor Zacarías, que ens hagi convidat, perquè crec que ara som vosaltres aquesta veu, som ara nosaltres les seves veus, ells no hi són, per tant ens toca a nosaltres no callar. Si us heu fixat aquí a la pantalla tenim una frase que diu tornarem quan es fongui la neu del canyó. Aquesta és una frase que és recurrent sobretot a l'inici del seu exili.
i serà una frase que l'ajudarà a mantenir-se en peu. El pare neix el 1916 a la Colònia Güell, el que us dic, que és el bressol d'aquest grup de gent. Ell hereta dels seus pares, ell ve d'una família de pagesos, d'un poble d'aquí de l'Espluga de Francolí, de la Conca de Barberà. Són una família com moltes d'altres, de pagesos, que es veuen obligats a exiliar-se pel tema de la filoxera, no hi ha més. I en aquest recorregut se'n van a treballar a la colònia tèxtil de la Colònia Güell i allà és on neix el meu pare, a l'agost del 1916. Ell hereta dels seus pares aquesta resiliència, aquesta cultura de l'esforç, aquesta filosofia de no defallir mai que tenen els pagesos. I això ajuntat amb uns mestres republicans molt nomenats conformen un caràcter realment molt valent, molt resilient, molt potent, no només d'ell, sinó de tota aquesta colla. Però ell té un esperit artístic que és, ell ja us ho ha dit, que una de les seves habilitats, que és el dibuix, és el que permetrà que falsifiqui molts salconduits, però ell també té molta passió per la música. I de fet anava caminant amb 8 anys de la Colònia Güell a Barcelona per rebre classes del mestre Millet. No el del músic, no, dic per no confondre, pensava que era el pare. Per tant, era una persona molt voluntariosa. Quan volia una cosa, ja de molt jove, de molt petit, ja tenia molt clar que havia de fer-se, que s'havia d'esforçar per poder-ho aconseguir. De molt jove ja entra a formar part d'aquest grup que l'Oriol us ha presentat com el Sinn Féin català, que és el de Nosaltres Sols. El seu fundador va ser el Daniel Cardona, que era de Sant Just. I Sant Just i la Colònia Güell estan molt propers, de manera que clar, es van anar fent un grup molt potent. Malgrat que en els escrits del pare ell diu que es barallaven entre Sant Boi de Llobregat i la Colònia Güell perquè eren jovent contrari, allò que passa entre pobles propers que es piquen una mica. En aquestes fotografies que teniu aquí, estan ordenades. Sí, no sé, he canviat una mica però no passa res. Aquí a l'esquerra, és que no surt tot. Aquesta és la propera. Aquí a l'esquerra el teniu assenyalat. Aquí era molt jove i havia tret l'excel·lent de música per l'Escola de Música de Barcelona. En un caràcter com el seu, que malgrat que era fort, valent, resilient, etc., era un personatge molt sensible, de manera que les coses li entraven molt endins. I el fet de treure aquestes notes el va estimular per després ja veureu quins estudis va assumir. A la fotografia del costat veieu un grup d'esportistes. Aquest grup d'esportistes formava part de la seva formació com a poble. És a dir, l'ensenyament d'aquella època de la República es basava en allò de mens sana in corpore sano. Per tant, si tu treballaves la ment llegint, interpretant, analitzant, deduint, etc., havies també de fortificar el teu cos, perquè estaven lligats una cosa amb l'altra. I en aquesta fotografia, mireu-ho jo, el pare està assenyalat amb el cercle vermell, dos més enllà, així mig amagat, veieu el Gregori Font. I el de la punta és el Jaume Martínez. Aquí tenim 3 personatges que formen part del primer grup que torna a entrar a la Catalunya ocupada clandestinament el juliol del 39. Això és la guerra.
Aquest grup de joves decideixen, quan esclata la revolta militar, decideixen que han de participar en la lluita antifeixista, de manera que es presenten voluntaris a l'Estat català, allà al Rin d'Or, o l'Hort del Rin, es presenten voluntaris per col·laborar com a exèrcit republicà. I es presenten també voluntaris per anar al desembarcament de Mallorca. Allò és una experiència horrorosa, és horrorosa. El que descriu el pare en els seus escrits és una cosa que posa els pèls de punta. I quan tornen, que la tornada també és curiosa perquè s'han de revoltar contra el capità, etc., perquè allà els volien portar a Granada o a Màlaga, i van dir que no. Quan tornen decideixen, tots ells, el grup de la colònia Güell, que havien estat a Mallorca, alguns no van tornar, d'altres van tornar ferits i van morir a la colònia, però els que van quedar van decidir apuntar-se a l'Escola Popular de Guerra de la Generalitat de Catalunya, perquè van decidir que els comandaments de l'exèrcit republicà que els havien malmenat a Mallorca havien malgastat les seves vides, les seves il·lusions i fins i tot les armes i el temps. Allò era una pèrdua per molt mala organització. Ell surt d'allà com a oficial d'artilleria i és destinat al front d'Aragó. Les fotografies que teniu aquí són precisament del front d'Aragó. És l'Etux, és tota la batalla de Chite, Etux, Lécera, tota aquella zona d'allà. Però ja sabeu que el front d'Aragó el perd i llavors ell és destinat, això fa molt poc ho sé, a la defensa del port de Barcelona. I perden també a Barcelona i llavors ell decideix anar a buscar els seus companys de la colònia a Portbou. Ell té un cotxe com a oficial d'artilleria i se'n va a buscar els seus amics a Portbou. Es troben, no tots, però es troben amb el Gregori, es troben amb el Jaume, el Josep, espero que ho tenien apuntat. Es troben el Jaume, Gregori Font, Ramon Pallarès, Josep Serra i ell com a conductor. Llavors recullen totes les armes que portaven a sobre i marxen camí cap a la frontera. Abans d'arribar a la frontera, però, decideixen entrar sense les armes i amagar-les, per si d'aquests algun dia tornessin i les haguessin de necessitar. Mentre estan a punt d'entrar a França, passar la frontera, veuen la carena del Canigó i un d'ells, no sabem qui, el Jaume? No, el Jaume és el que contesta, però un pregunta quan tornarem a casa i el Jaume contesta tornarem quan es fongui la neu del Canigó. Per això és aquella frase que us he dit al principi que li dona valor, que li dona estímul al pare per seguir lluitant esperant que es fongués la neu del Canigó. Passen la frontera, ell és obligat a anar a deixar el cotxe en un cementiri de cotxes i se l'emporten cap a Argelers i el separen dels seus amics que els fan deixar el cotxe abans i van al camp de Sant Cebrià i després d'Àquila. El seu pas pel camp de concentració és brutal. Imagineu-vos un xicot de 22 anys amb totes les il·lusions de futur, tancat entre filferros, veient la deshumanització en què es veu allà la convivència. Ell va entrar just acabat d'estrenar el camp, per tant no hi havia latrines, no hi havia cabanes, no hi havia absolutament res, era la platja pelada, absolutament pelada.
I ell per dormir es feia un forat a la sorra i amb el capó del militar escapava. Estaven molt desesperats. Tant és així que també fa molt poc he descobert que havia demanat asili a l'ambaixada mexicana. Perquè l'ambaixada mexicana va ajudar molta gent dels nostres a marxar cap a Mèxic. I el va demanar que sigui això, acollit a Mèxic. Una de les raons era que un dels seus germans, que era claretià, era el capellà claretià, estava a Mèxic. Un parèntesi. El seu germà, el Miquel, una mica més gran que ell, havia marxat, un cop es va ordenar com a claretià, va marxar a Mèxic per lluitar al costat de Pancho Villa. Igual això ja venia de família. Dic jo, Déu-n'hi-do, 5 germans, no? Sí, ja dic que sí. Bé, dit això, els papers no arriben, el pare no aguanta més, passa molta gana, molt de fred, moltes penúries i decideix escapar-se. S'escapa d'Argelers, va fins a Perpinyà, caminant, amagant-se, mig malalt, mort de gana, fet un desastre, i arriba a la casa d'una tieta, la germana de la seva mare, també era de l'Espluga de Francolí, però s'havia casat i estava allà vivint, normal. I dic amagant-se perquè a Perpinyà, en aquella època, hi havia cartells que posava, molt grans, posava prohibit donar de menjar als refugiats espanyols. El meu pare era espanyol. Prohibit amagar refugiats espanyols. Per tant, si enganxaven a la seva família, haguessin tingut molts problemes. Per tant, molt valents també la seva família d'amagar-lo, de curar-lo, d'alimentar-lo, etc. La fotografia que veieu aquí, el Jordi Aroles va dir que semblava el Pedrego, és del dia que va arribar a casa de la seva família. I aquesta és la seva lletra, que estava als revers de la fotografia, que diu: a casa, alegria, l'entrada triomfal, 24 de març de 1939. Ell s'hagués pogut quedar allà perfectament, la família li va aconseguir el conduit francès, s'hagués pogut quedar, però el seu esperit de lluita no estava conforme, de manera que ell va sentir la necessitat de seguir lluitant per la seva terra i per tant va buscar tots els recursos que va tenir a la seva mà per posar-se en contacte amb els seus amics de la colònia que estaven al Camp d'Arta. Va començar a establir contactes prioritàriament a través de cartes, etc. I va coincidir precisament que era el mateix moment en què el Daniel Cardona, el fundador de Nosaltres Sols, també estava exiliat a Perpinyà. De manera que es posen en contacte i decideixen, malgrat que el Daniel Cardona no hi està gens d'acord, decideixen que cal tornar a entrar a la Catalunya ocupada per Franco. El Daniel s'hi oposa bastant, però no té prou fortalesa per anar en contra de la joventut i la valentia d'aquell grup de gent de la colònia Güell i decideixen formar un grup de 6 persones, un escamot de 6, tots eren militars, per això dic escamot, de 6 persones que travessarien la frontera. Prèviament el Gregori Font fa una incursió per averiguar quins eren els camins més segurs, quines eren les masies, els masos afins o quins no, quins tenien gossos, com per exemple a Tarragona, que els va portar més d'un problema aquell gos, on hi havia les casernes de la Guàrdia Civil, és a dir, situar una mica quina era la ruta més bona per poder entrar a la Catalunya ocupada sense ser descoberts.
Decideixen la ruta, malgrat que el Daniel Cardona no vol, perquè era un moment en què la Gestapo s'estava instal·lant pel Pirineu, estava ple de gendarmes pro-Vichy, que eren pro-nazis. Hi havia la Guàrdia Civil amb moltes casernes per tota aquesta zona del Pirineu i hi havia la policia espanyola absolutament franquista amb les ganes d'enganxar-los brutals. Per tant, la ruta s'havia de buscar d'una manera molt específica perquè era molt complicada de poder-se'n sortir. Aquí us he posat un mapa perquè nosaltres des d'aquí ens cau molt lluny i la gent que ve per allà a l'Empordà els hi sona més, però des d'aquí realment ens queda molt lluny. A dalt de tot teniu Argelers i no sé si es veu, no he portat el... A dalt de tot teniu Argelers, doncs molt més amunt està Perpinyà. Situeu-vos, sortir d'amagatotis d'Argelers amb tots aquells senegalesos muntats a cavalls perseguint, etc. Arribar a Perpinyà, que són uns 24 quilòmetres més amunt, a peu, recuperar-se, anar a Sant Cebrià sense salconduits ni sense res per buscar els teus amics que encara estan més amunt i decidir tornar a Catalunya, que està a baix a Déu. La ruta que decideixen agafar és més o menys la que teniu aquí amb els rectangles vermells. Decideixen anar de Perpinyà a Banyuls en tren, llavors de Banyuls sortir ja caminant. Ja surten caminant, passant per tot el coll de Banyuls o tot el massís de l'Albera i passar pel Mas Tarragona, que precisament hem conegut els familiars hereus era un mas molt potent en aquell moment, que tenia molta vida i que subministrava de carn i verdures de la zona més propera i que ara està absolutament abandonat. I passaven per Molinars així de trasquilló perquè la Guàrdia Civil, que tenia allà una caserna, no els enganxés i anaven segons la situació, doncs arriben a Sinistre o a Rabós o directament a Llançà. I la idea era, des de Llançà, marxem en tren fins a Figueres o... Si us fixeu, tenien molt més a prop Cervera de la Marenda o bé Portbou. Però clar, aquestes dues poblacions són frontereres, estan plenes, ara, avui en dia, estan plenes de policia, doncs en aquell moment encara molt més, de manera que era impossible d'anar-hi. Colera era una altra població que els hi hagués anat molt bé perquè és la zona costanera, per tant el Pirineu és més baix i no té tant de formació física per suportar la llarga caminada. Però Colera en aquell moment era un poblet de mariner, molt poc poblat, hi havia molt poca població, de manera que clar, si haguessin entrat 6 individus com ells, gent de fora, de seguida haguessin estat identificats. I era molt perillosa la relació en aquells moments. De manera que agafen aquesta ruta, us ensenyaré dues fotografies que ens ha deixat el Jordi Rodó, només perquè us feu una idea de paisatge. La fotografia està presa des de dalt de tot de la carena de l'Albera. El primer cercle que veieu és Mas Tarragona i l'últim de tot és Molinars. De manera que Colera quedaria a l'esquerra. D'acord? I aquesta és la mateixa però vista a l'enrevés. És una fotografia presa des de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. En primer terme tenim Molinars i a l'últim de tot, en aquell puntet petitet que teniu al cercle vermell, és Mas Tarragona. I l'altra fotografia encara pujava més amunt, que era dalt de tot de la carena del Molinars. Era només perquè veiem una mica la dificultat de la ruta.
Formen aquest escamot de 6 components, que són el Jaume Martínez, Ramon Pallarès, Gregori Font, Pere Vendrell, Joan Josep Ferrer i el meu pare, Francesc Vilà, i pugen fins a dalt de tot de la cadena. Però la situació és tan complicada que hi ha 2 del grup que no es veuen en cor de continuar i no passen la frontera amb Espanya, fan mitja volta i tiren enrere. Per tant, queden el Jaume Vendrell i el Francesc Vilà, el pare, el Gregori Font i el Ramon Pallarès. Vista la dificultat i la perillositat, decideixen dividir-se en 2 grups. 2 parelles. Era més difícil llavors enxampar-los. El pare i el Jaume passen moltes vicissituds fins que poden arribar a Figueres, que per cert hi han d'anar a caminar perquè han de saltar del tren perquè la policia els persegueix. El que deia de Netflix, pel·lícula, que és cert. I així estableixen la ruta que durant molts anys faran servir prioritàriament la gent de Nosaltres Sols i Estat Català. El seu objectiu de tornar a la Catalunya ocupada era un objectiu polític. És a dir, ells volien tornar i van tornar el 27 de juliol del 39, quan ja no hi havia neu al Canigó, van tornar perquè volien organitzar la resistència a Barcelona. Durant la guerra, tots els moviments catalanistes s'havien anat disgregant i ells tenien la intenció de tornar-los a reunir. Arriben doncs a Barcelona el 27 de juliol del 39, comencen amagats, lògicament, a la casa de la Montserrat Bernades probablement, i a altres amics. Comencen a contactar amb la gent que durant la guerra s'havia desperdigat, no sé si es diu així en català, que cada un ha anat pel seu costat, i aconsegueixen reunir-los i formen un comitè d'acció que ells anomenaran l'organització que ja us hem parlat de l'Oriol, que després més tard serà el Front Nacional de Catalunya. Han de tornar. El pare ha de tornar a Perpinyà i els altres tornen al camp de concentració d'on havien sortit. Déu-n'hi-do, la valentia. I el pare torna per seguir organitzant coses amb el Daniel Cardona. Coses, entre elles, una de les reunions que els convoca el Daniel Cardona és perquè s'ha posat en contacte amb ell els sistemes, els serveis secrets francesos, perquè els demana ajuda pel possible desembarcament a les costes catalanes de l'exèrcit aliat, que s'anomena Operació Torxa. Això ho heu estudiat algú de vosaltres? Algú? No, però... Algú sap perquè ens ha interessat. Però això els llibres de text no saben res. Per exemple. Qui va fer? Sí, ho va explicar. Sí. Doncs qui va fer els mapes del port de Barcelona, el pare, el Gregori Font, tota aquesta gent que anava entrant i sortint, establint aquesta ruta constant d'anada i vinguda per passar informació als serveis secrets, primer francesos, després als anglesos, etc., tota aquesta gent. De manera, lògicament, cada vegada que passaven venien més segurs, perquè ja portaven salconduits, tenien salconduits francesos, els espanyols que feien el meu pare d'una manera molt divertida, molt originals tots plegats. La veritat és que tenien una inventiva brutal. I un cop van anar establint aquesta ruta que els permetia no només fer aquesta lluita de resistència, sinó que cada vegada que feien el pas, els serveis secrets els demanaven que passessin gent. Nosaltres els diem passadors perquè ajudaven a passar gent, però realment ells no eren passadors, ells eren guerrillers, perquè ells feien aquesta ruta
no només per humanitat i per ajudar gent, sinó per fer la resistència política. Ells no van cobrar mai res per passar la gent. Els passadors cobraven, molts d'ells cobraven, perquè vivien d'això. Ells no, o sigui, per poder pagar la seva tasca, algunes vegades s'havien de posar a treballar. El meu pare va estar treballant 2 mesos de mecànic, ell no en tenia ni idea de mecànica, però havien de guanyar-se 4 duros per poder mantenir això, per poder comprar espardelles per la gent que començava a caminar per la muntanya sense la sabata adequada, comprar roba, menjar, etc. Tot això ho tenien els seus amagatalls pels diferents llocs del Pirineu. Bé, què va acabar passant? Doncs el que va passar a molta gent, en una d'aquestes que estaven a la colònia Güell intentant treure de la presó el Gregori Font, un dels companys de lluita, l'enxampen amb ell i organitzen una emboscada a l'escola, a la colònia Güell, i l'enxampen amb ell i el posen a la presó de Montjuïc, al Palau de les Missions de Montjuïc. Respiro perquè era una presó militar i us podeu imaginar el que va haver de passar al pobre pare. La primera persona que el visita és la Montserrat Bernades, que l'havia amagat tantes i tantes vegades, per saber si havia dit alguna cosa que comprometia l'organització. I no havia dit res. De res. Només diu que donava la seva adreça. Durant la seva estada a la presó, que gràcies a Déu no va ser massa llarga, va compondre l'himne del Front Català, del Front Nacional de Catalunya. És que tela. Us diré una part de la lletra que és molt impactant. Diu, som germans catalans, hem prevalgut i en l'advers la unitat havent forjat, sobre barres de sang portant l'encuny del treball, força, seny i llibertat. I segueix, Com que és un bon Jan, violinista, ja us he dit, i per tant tocava el violí a missa, a la presó, una persona molt culta, per tant donava classes, ensenyava, era religiós, per tant anava a missa, o sigui, feia coses que als militars de l'època els devien agradar molt i tenien les presons tan plenes, van decidir, malgrat que li van fer un judici sumaríssim, el van condemnar a 12 anys i un dia de presó major, li van commutar la pena per presó domiciliària. Això li va permetre reemprendre totes les seves activitats culturals. La seva lluita de resistència es va quedar en la mera clandestinitat. De totes maneres, jo no sé com va anar, no tinc prou documentació encara, però vaig retrobar encara que als anys 80 i tants estava venent butlletes del Front Nacional de Catalunya per recaptar diners. És a dir, que molt quiet no es devia quedar. Surt de la presó per qüestions familiars també, per la meva àvia, i torna a les seves activitats culturals. Torna a dirigir el Cor de la Maquinista, torna a dirigir les Caramelles, torna a escriure el diari de la colònia l'Estel, que després es va dir l'Àvor, torna a fer activitats culturals a l'Ateneu de la Colònia. De fet, fins l'any 82, ell segueix pràcticament cada any o molt sovint fa el pregó de la festa major de la Colònia. Es casa amb la meva mare, aquí tenim la fotografia del casori, a l'any 54, que era mestre i després va ser també filòloga catalana, per tant també gran defensora de la cultura i la llengua catalanes. I l'any 46
entra a treballar a l'empresa del taller d'arquitectura de l'Emili Bofill. Aquí el teniu fumant pipa, no fumava, però quedava més guapo. Sí, era molt presumit. I us diré només que a mi m'era molt curiós veure la complicitat que hi havia, perquè el taller de l'Emili del Ricard Bofill el va fundar el seu pare, l'Emili Bofill, i el meu pare era soci de l'Emili Bofill, però ells eren d'una família molt benestant, molt rica. I jo no acabava d'entendre, en la meva infantesa, joventut i adolescència, no acabava d'entendre la complicitat que hi havia entre dues persones que de classes socials diferents, i ara sí que ho entenc molt bé. S'entén molt bé quan es carres una mica més tard. El senyor Emili Bofill era molt conservador, però era republicà, no era franquista. De fet, el seu fill el van expulsar de les universitats perquè també era el Ricard Bofill va fer el que de revolucionari, Déu-n'hi-do. I el senyor Emili Bofill estava casat amb la Maria Levi. La Maria Levi era jueva. I aquí comences a lligar l'amistat o la complicitat que hi havia entre els meus pares i l'Emili Bofill i la seva dona. A més, era una gran defensora i mecenes de la cultura catalana, va treballar molt. Malgrat la duresa d'aquesta part de la postguerra, de la part de la resistència, de la part aquesta de la joventut frustrada del pare, és una duresa plena d'il·lusió, perquè ell va perdre la guerra, però mai va ser un vençut, no el van vèncer mai. Sempre va lluitar. Per això s'anomena les rutes de la llibertat, són rutes d'il·lusió, perquè ells, malgrat tenir tot en contra, van seguir lluitant. Ell, malgrat això, que no ens ho va explicar mai, era una persona absolutament afable, alegre, molt amic dels seus amics, i va morir el 27 d'abril del 1986, fa molts anys, però la meva dia amb totes les seves conviccions absolutament intactes. El que a mi em sap greu és que realment no se li reconegui ni a ell ni a gent que, com ell, van retornar a l'infern per lluitar per les nostres llibertats. Mami, moltes gràcies per haver vingut. Són aquelles petites històries, que són particulars, però que conformen la gran història, no? I que es posen en context més. No sé, suposo que ara és el moment de que si voleu dir alguna cosa que hagi dit algun dels dos, és un moment que podem acabar de reunir totes les cosetes que... A mi que em sorprèn, mentre el que es pensa, és, no sé, com s'ho fa aquest home per dissimular tot això tants anys, no? Perquè tu sí que m'has dit que sabíeu que la secreta a vegades a les germanes Vilà adolescents quan anaven de farra, la secreta les seguia. Però clar, no pensàveu més enllà, no? De per què ens segueix o... no? Sí, no, clar. A la meva família, nosaltres vivíem a Barcelona, i nosaltres teníem el telèfon intervingut, i això del Pegasus a mi no m'és nou, perquè jo despenjava el telèfon, sabeu aquell telèfon negre? Sí, de tota la vida. De tota la vida? Sí. Doncs jo el despenjava i el sentia parlar. Jo, els militars, jo el sentia parlar. I jo els deia que volia telefonar i que llavors em donava el vídeo. És a dir, sí, això us ho dic jo perquè ho he viscut jo, fins als 18 anys. Molt autèntic.
I quan sortíem de festa, doncs sí, ens seguien, i no només de festa. I una vegada ens van venir a buscar de matinada com canta la Maria del Mar Bonet. Sí, el que passa que no hi érem, que havíem sortit. Que arribaven molt tard i eren molt farandoleres, no? Eren com els pares. I ens vam trobar tot el replà de l'escala ple de borilles. Van despertar la portera, els hi van preguntar per nosaltres, etc. Vull dir que nosaltres aquesta sospita la teníem perquè érem molt activistes nosaltres. O sigui, més aviat pensàvem que ens tenien condemnat per nosaltres, perquè nosaltres ens movíem en molts àmbits. I sí que sospitàvem que el pare el tenien allà fitxadet, però no sabíem realment la magnitud de la tragèdia, no la coneixíem. Hi ha alguna cosa més que voleu preguntar? Com se van conèixer els vostres pares? Que feien de temps, eren joves, grans? Us he explicat abans que el pare anava caminant amb 8 o 9 anys des de la Colònia Güell fins a Barcelona per aprendre la Bíblia. Bé, després de la guerra i el pare retorna a les seves activitats culturals, forma part de l'orquestra Amics dels Clàssics de Barcelona. De manera que cada 2 per 3 anava a Barcelona a tocar a l'orquestra o a assajar. A mig camí ell passava per Cornellà i la meva mare havia nascut a Cornellà i tenien una fonda molt gran i molt bonica, i llavors qui li servia els cafès era la meva mare. Però és que amb aquesta feinada sembla impossible que puguis trobar nòvia. Però és que la meva mare era guapíssima, era impossible no enamorar-se d'ella. Hi havia temps per tot, realment. És bonic que en aquesta situació segueixi l'amor, segueixi la família, voler tenir una família i unes filles, malgrat tot, no llançar la tovallola. Jo penso que aquest és un dels exemples més potents, que a vegades dius, total, per què? Aquest món és un... Ostres, aquest món sempre ha sigut un. I malgrat tot hi ha gent que continua. És això que us vull ensenyar això. Va ser el novembre del 22, per tant fa 2 anys i molt poc que ho vam descobrir, i el meu fill petit havia de fer el treball de recerca i va decidir fer el treball de recerca del seu àlbum, i aquesta és la primera impressió del treball de recerca, després la definitiva. Aquest és el dibuix que es va fer a dins de la presó, és un autorretrat del meu pare, se'l va fer ell mateix l'any 42. Això dona esperança. El seu, em sap greu dir-ho, però el seu tutor de treball de recerca, historiador, no n'havia sentit de parlar mai de la ruta de l'Albeu. No sabia res. Per ell va ser una descoberta. Per això no hem de creure. Però ara ja ho sé. Bé, doncs, si no hi ha res més, moltes gràcies per ser aquí un altre cop. Demà us presentarem el Premi Sant Jordi, si encara teniu valor i força per tornar a venir. Hi ha una pregunta, sí? Escolta, mira... Jo no la puc fer, però és que no tinc documentació que el pare hagi passat per l'ella. No en tinc documentació. Jo diria que no hi va passar. Però no ho sé. Si t'interessa molt la batalla de l'Ebre, has d'anar a Corbera, sens dubte, i allà hi ha els 115 dies de l'Ebre, i per mi allò, més enllà del que va ser aquella batalla, més enllà del que allí s'explica, és difícil, I després, clar, si vas visitant el poble, encara et quedes més, i a més hi havia una mena de proposta d'artistes que és un abecedari per la pau de la Zeta per tot Corbera, amb poemes, amb totes les lletres de l'abecedari, que permet un recorregut encara més aprofundit del poble, però 115 dies a l'Ebre, ell deia, heu d'anar tots a la Model,
que s'han de visitar els espais de memòria, i no un cop, 2, 3 i 4, perquè si no la perdrem la memòria. Doncs Corbera, aquest espai és realment un espai preciós. Allí s'hi fa molta cosa, seguiu la pàgina web del museu perquè s'hi fa aquell memorial moltíssima cosa. Després es poden fer rutes per tot el que va ser la batalla per diferents espais. Vull dir que si us interessa aquest tema, això està molt ben treballat i no cal que ho facin ells, ells han de fer coses que encara no se saben. Sí que volia dir una cosa, perdoneu, i així tanquem l'acte, que és que feu el favor, feu unes taretes per aquí, entreu a la web de Bashira, podeu estar entre 5 dies i mirar el contingut perquè és inacabable, però és molt important que piqueu la segona posició per l'esquerra d'aquí dalt que posa col·labora. Sí. D'acord? I us explico, els que estem aquí tenim només un avantatge de pertànyer al Regne d'Espanya, només una, que és que si feu una fundació que és la nostra, d'acord, el 80% del que donem surt retorn a la declaració de renta i com que estem al cens de llum catalana es retorna el 15%. Per tant, vol dir que venir, en aquest cas meu, de Girona cap aquí, d'acord, pagueu 50 euros l'any i només us costem 2,5 euros. Per tant, per 2,5 euros, la Montserrat ha vingut aquí, ha explicat, hem fet una parada a la mar de Benparida, us hem explicat que era Bashira i per tant, si voleu col·laborar, estarem molt agraïts. D'acord? 50 euros, 2,5 euros. 100 euros, 5 euros. Hem après moltes coses. Però d'aquesta cosa important, el més important d'aquí, que és ara que des del 2017 la gent pot estar emprenyada i a casa agafen el mòbil i tiren bilis contra el resto de gent, ells podien fer el mateix. I era el 39, el 40, tota Europa ocupada pels nazis. Podien triar no fer res o agafar l'opció més difícil, ells la van fer. Per tant, és important de fer això, de recolzar aquesta cosa. No podem estar en la llet, no podem estar enfadats, hem d'anar-hi, anar-hi i anar-hi, fins a la victòria final. L'energia cap a lo positiu. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta la senyora canta l'orona i el sol. Tot treballant la dona canta i canta a peu del bressol.
Som i serem gent catalana, accés al camp si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. I cantarem a passat mai passat. I jordinis de serransera